Pues resulta que em van trucar per telèfon des del CAP perquè vingués aquí. Van trucar a la meva filla, que és la que té el telèfon, i la que se'n cuida de tot, i ella em va avisant a mi. Llavors jo he vingut cap aquí. Una mica abans del temps que em havien assignat, però com que hi havia poca gent he pogut passar en 5 minuts. I la punxada ha anat bé, ni m'he sentit res, ni dolor, ni res. Quasi com si no haguessin punxat. La segona vegada, com que ja sabia més o menys el procés de la primera, doncs ja he vingut preparat, descamisat a punt de punxar i a punt de sentar-me 10 minuts en espera. Això és tot. Me llamaron el día 30 de marzo y ayer me volvieron a llamar también a mi marido y a mí para hacérnosla hoy. Bien, ni él ni yo hemos notado nada. Ya estaba diciendo, me avisarán. No, que se vacune. Y yo estoy deseando que mi hijo también lo vacune. Claro, pero a ellos cuando le toque. Pero yo estoy contenta de haberme vacunado. Pues estem funcionant molt bé, molt ben organitzats. Vacunem aquí al centre cívic de la Llagosta i ens venen les dosis els dimarts al matí normalment i fem 2 dies de vacunacions intensives i vacunem entorn a les 353 persones en total, a les dosis que ens arriben. La gent pregunta molt quin tipus de vacuna és la que estem posant i està contenta, clar. Hi ha molta població que s'està vacunant, de majors de 80 hem vacunat el 93% i estan molt bé, molt contents amb la vacunació.